Per què estimam la nostra llengua? Estimant la nostra llengua, entre d'altres coses, perquè ha estat fruit d'inspiració de nombrosos artistes, com en Ramon Llull, Nausies Marc, en Verdaguer, en Joan Maragall, en Costa i Llobeda, en Joan Alcover, Nasriu. No se mos acuden raons per entendre el que Espriu anomenava la voluntat dels poderosos. Sempre hem considerat que és millor la inclusió a l'exclusió i creiem que no és tan difícil el respecte. Des del moment en què pensar suposa un exercici lingüístic, és absurd anar en contra de qualsevol llengua, i no fa falta ser científic ni lingüista per donar-se compte d'aquesta conclusió. Estimant la nostra llengua senzillament perquè és la nostra i ens sentim part d'ella. Nosaltres, des de Barcelona, també ens enllaçam per la llengua.